I aquestes són les primeres rutes de vi i cava del món que tenen informació traduïda a l'esperanto. Són les rutes vitivinícoles de Subirats i des d'aquest estiu tenen nous elements turístics. Entre ells, la incorporació d'uns cartells divulgatius que informen a través de la realitat augmentada. Qualsevol persona que vingui a fer el recorregut amb el seu telèfon mòbil, aquests telèfons mòbils intel·ligents o smartphones, o el seu iPad, que també hi ha molta gent que va amb el seu iPad o tauleta, doncs pot enfocar al plafó, al cartell, i li apareixen informacions sobreimpressionades amb la qual pot tenir un complement a aquella informació que està veient en el cartell. Per exemple, surten fotografies, surten vídeos. Des d'ara, telèfon o tauleta en mà, els seus visitants poden gaudir dels 9 itineraris del municipi amb més de 190 panells informatius actualitzats.